camines per la vorera fet un drap. Camines dret a l'adreça d'un edifici gran. T'acostes a la porta principal, on t'espera una persona vestida de verd o de blanc. Pel passadís a terra mires fet un drap, fins que arribes on hi ha cadires i una tristor ofegant. Has d'ajornar tots els teus dubtes